I aquest, potser a algú li sonarà al final, és un poema que se'n diu Tu i jo. Quan arribi al final, potser algú li recordarà les últimes paraules, a una altra obra. Tu mires cap al cel, nineta meva, contemplant arrobada l'ample espai. En ell hi veus estels que t'afalaguen, i si veus núvols, són tan màgics, tant. Jo, ma mirada escampa per l'oceano, ses onades amargues contemplant. Si miro ses espumes, ai, s'enfonen. Si escolto sus accents, ai, sento planys. Oh, per què, nina meva, mon cor dèbil lo vol, com tu jamai pot enlairar, fins a queixos dominis tan puríssims, i sols damunt la mar se va arrastrant. Ton cor, nineta, d'innocència en ales, busca esperances, i mon cor glaçat, amb les ales pel dubte, trist, rompudes, busca el mar dels records. Tu al cel, jo al mar. Bé, al final, tu al cel, jo al mar. Això és Guimerà. Això és Maricel. Ara, algú dirà, li va copiar a Guimerà? Doncs no, això és abans de Maricel. Que Guimerà coneixia el poema? Sí, segur. Ara, amb això tampoc no n'hi ha prou, perquè tota aquesta imatge del mar i el cel, els dos enamorats, que són els amors impossibles, doncs és una imatge romàntica gairebé podríem dir de manual. Hi ha poemes d'aquests. En llegiré un últim d'aquests poemes d'amor que es diu Somiem. Diu, somiem. Diu, oh nineta, no em besis, fent que vagi el nostre amor omplint la immensitat. Veus quan gran és el mar i quan petita l'onada que entre els besos se desfà. Trenquem los límits de la vida pura, que en la mar del cor nostre va fluctuant. Cel d'esperances i horitzons de glòria, així se confondrà el cel amb la mar. El que té límits és mesquí per l'ànima. I què és sinó un curt límit l'obès? Ai, veus quan gran és la mar i quan petita l'onada que entre besos se desfà. Més que dic, sense onades la mar, nina, d'un univers tot mort fora mirall. Tant d'amor de cap a fora etern somni, i ha de viure despert, nineta al cap. I aquí torna a sortir la mateixa imatge, quan diu, així se confondrà el cel amb la mar. Bé, aquests són els poemes que predominen a Guspira. També hi ha poemes morals, poemes que el que intenta és que el públic reflexioni. N'hi ha que parlen de les guerres, són poemes evidentment antibel·licistes. N'hi ha un, en llegiré només un, que porta per títol A un nen. Diu, tot just entres al món ara i solsament saps plorar. I plora ta pobra mare, per més que amb riallera cara sus plors te vulga amagar. És cert que del món la pena veuràs un temps sota flors. Ai, lo món és la sirena que de flors l'abisme emplena per atraure més els cors. Tothom que ara et fa carícies, més tard de tu es burlarà. D'avui totes les delícies, mostres d'afecte fictícies, per tu es glaçaran demà. Dut per un afany estrany, iràs darrere del món, no veient en ton afany res que no sia un engany que tots los ensomnis fon. I com a ocell volaràs per veure tanta llum, i enlloc la replegaràs, i si encara pots ploraràs al caure cego entre fum. I per què? Per aquesta vida de tal manera ens fa la guerra, perquè sempre la mentida no sembla que maleïda domina en aquesta terra. Dintre el nostre cor portem un món
tot contrari al món, i a cada pas que donem, un somni d'aquells perdem, fins que tot el món s'afon. Bé, aquests són aquests poemes més de caire moral que planteja Salet en aquest llibre. No llegiré els que ell deia poemes humorístics o satírics perquè realment potser són els més desafortunats de tots. En canvi els altres ja veu que són poemes que tenen gràcia. Sí que algú pot retreure el vocabulari, però és el vocabulari que ell va decidir fer servir en els seus textos. L'altre llibre, l'últim llibre que va publicar Saleta, porta per títol Fantasies. De fet, quan es va publicar Guspires, la crítica, els dos crítics més que jo, diguem-ne, he pogut localitzar, li van dir: Salet és una persona que tens molt talent, però que t'has precipitat a l'hora de fer el llibre. Pensin que Salet tenia 24 anys quan va fer aquest llibre de poesia. I llavors li van dir que potser hauria d'haver esperat a l'hora de fer el llibre. Per què? Perquè va posar molts poemes i no tots tenen la mateixa qualitat. Llavors, el que li van dir és que el que hagués calgut és una selecció d'aquests poemes, però que, clar, entenien que era jove i que tenia ganes de publicar i que, per tant, ja li acceptaven aquest fet. Què passa amb Fantasies? Fantasies el publica el 1876, l'any abans de morir. Són 61 capítols breus